Miquel Capó diu adeu a l'alta competició després d'haver estat un dels millors atletes de les Balears. Ha arribat l'hora i hem de plegar, no perquè molt agradi, sinó per uns motius que ningú li agradaria, però bueno. Jo continuaré corregent, entrenaré un dia més, un dia menys, un dia res, un dia més, i ja faré una vida normal, l'únic que aquelles metes que tenia antes d'anar a córrer aquí, anar a córrer allà, això ja no hi serà, i me llevaré un pes de damunt a jo i li llevaré un pes de damunt a la meva família i els que m'aprecien. Les lesions que arrossega des de fa temps són la causa principal perquè el Pobler hagi pres aquesta decisió. He mirat d'allargar el màxim que he pogut, però ara ja el darrer ja era una cosa que ja era inaguantable i mira, ho he estat pensant, ja duc molt de temps pensant en ja la darrera, ja no correràs més, en la darrera, però ahir fa un mes que vaig anar a Eivissa, ja me vaig trobar molt malament i ahir en el Campionat d'Espanya de clubs vaig veure que ja no podia aguantar més i vaig decidir que ja era l'hora i no allargar més l'agonia, que també no valia la pena. És una lesió que me baixa després per l'anca, per la cama i m'arriba fins al peu. De fet, normalment sempre tenc el bessó carregat, no puc seure molt de temps, si camino després no puc córrer, molt de dies he de dormir assegut en el llit i arriba un punt que dius no, tanmateix, és que no val la pena. De totes les victòries i èxits aconseguits, Capó se queda amb una molt especial. Les 24 hores corrent per recaptar doblers i poder ajudar les persones amb esclerosi múltiple. Bueno, jo em sé que amb aquest és una que se va fer aquí de dins d'aquest pavelló, que va ser rècord de 24 hores, que amb aquest per tota la gent que va venir, tot el que van aconseguir, per la gent contenta que van fer, que és un premi, no és un premi meu, és un premi de tota la gent que va aportar el seu granet d'arena, que van aconseguir molt de doblers, no perquè jo estigués bé, sinó perquè una gent que la majoria no coneixen, o no coneixem, poguessin disfrutar durant un any i poguessin disfrutar d'un metge que les tractàs millor. I després de coses dolentes, jo crec que dins l'esport ja no n'he vist, sobretot dins el meu esport, no en tenc cap. Ara, Miquel Capó ha de fer front a la carrera més important i, per ventura, la més exigent. Però ara tinc un repte i un objectiu que és el més principal de tot pare, que és cuidar i criar aquest ninet, que esperen que no sigui com son pare, que li agradi jo, que faci el que li agrada, com he pogut fer jo, i després, mira, sempre estaré vinculant en el món de l'esport, tant l'atletisme com el triatló, les curses de muntanya, i mirarem de muntar qualque grupet o fer qualque sortida amb els joves o no tan joves, i sempre estar allà.